Hola, sóc Helena Lafita, tècnica orientadora de l'associació Amic UGT al Sayer, de l'Ajuntament de Barcelona. El Saier és el servei d'atenció a immigrants, emigrants i refugiats. És un servei municipal que està integrat per diferents entitats, de les quals Amic n'és una part. Fins ara ateníem a persones estrangeres que venien al nostre servei, però a partir de 2014 d'aquest any estem començant a atendre a catalans que se'n van a l'estranger, així com persones estrangeres que han estat vivint al nostre país durant anys i ara decideixen retornar a país d'origen o bé eh, viatjar a altres països del món. A el que fem dintre el SAIER és assessorar sobre món formatiu i laboral en general, però sobretot ens basem en el que és l'assessorament en temes de validació internacional, de la formació i de les competències professionals. Abans de marxar a Regne Unit, he de tenir en compte que bé el centre educatiu on vagi a estudiar, sigui universitats, col·legis majors, instituts, com l'empresa o organisme públic on, on vulgui buscar feina, em poden sol·licitar que hagi validat la meva formació o la meva eh, qualificació professional en el seu país, en el Regne Unit. A Regne Unit hi ha dues maneres de, de validar les titulacions. Una és l'homologació de títols, que allà es coneix amb el nom de Statement of Comparability o Career Path, Path Report, que després explicarem, o si no existeix el que és el reconeixement professional via directiva 2005-36-CE. Per saber a quin d'aquests dos procediments m'he d'acollir, el primer que he de fer és plantejar-me una doble pregunta. Quin és el meu objectiu principal? estudiar o treballar al Regne Unit. I si és treballar, he de saber si la meva professió està regulada a través de la Directiva Comunitària 2005-36 CE. Al Regne Unit no existeix eh, l'homologació com, com funciona a Espanya. És a dir, si ve un economista anglès a Espanya i vol sol·licitar l'homologació del seu títol anglès economista a la titulació a la licenciatura d'Economia a Espanya, ho pot fer. El Ministeri d'Educació espanyol compararà els plans d'estudi i si considera que són iguals, li emetrà una credencial que té el mateix valor que un títol espanyol. Això no funciona igual a la inversa, és a dir, si un economista espanyol va a Regne Unit, i necessita demanar un statement of comparability, no li donaran l'equiparació a la titulació d'economista a Anglaterra, sinó que li expediran aquest certificat que sí que té valor oficial a Regne Unit, però no té el mateix valor que un títol anglès d'economista. Statement of Comparability o el Career Path Report és una ajuda a la lectura d'un títol a, estranger a nivell d'anys acadèmics, crèdits, crèdits cursats, les capacitats, les competències que dona aquest títol estranger, així com a, les possibles sortides professionals i acadèmiques que té a, aquest títol estranger. Aquest Statement of Comparability o Career Path Report el podeu demanar a l'oficina NARIC a Londres i ho podeu fer via correu postal per correu electrònic o bé per fax. El resultat d'aquest procediment sempre us arribarà a casa per correu postal i us l'enviarà directament a l'oficina NARIC. Per sol·licitar aquesta homologació a Regne Unit haureu d'escriure una carta de presentació que pot ser el mateix correu electrònic on dieu el motiu per què demaneu aquesta sol·licitud, si és per continuar estudis o per treballar heu d'emplenar un formulari de sol·licitud i heu d'incloure un seguit de documentació acadèmica. Normalment el que es demana només a Regne Unit és la titulació que teniu, i el, tant sigui universitària com no universitària, el suplement europeu al títol, tant universitari com l'Europass si és eh, formació professional, i els certificats de matèries, notes i hores. En el cas dels professors d'educació infantil, són una miqueta més exigents els anglesos i també demanen que porteu els programes a les matèries, és a dir, tots aquells continguts programàtics de les matèries que heu cursat. L'últim que haureu de fer serà pagar una taxa. El resultat d'aquesta sol·licitud és en 15 dies, és a dir, us arribarà a casa una carta amb el resultat d'aquesta sol·licitud. La forma de pagament és via xec, gir postal o bé targeta de crèdit trucant al telèfon de l'ENERIC. Si tornem a la pregunta que ens hem fet al, al principi, quin és el meu objectiu principal d'anar al Regne Unit, si la resposta és que vull anar a treballar i la meva professió està regulada per llei, per, per llei al Regne Unit, és a, és a dir, a través de la Directiva Comunitària 2005-36-CE, el que hauré de fer és demanar un reconeixement de títol via directiva. No hauré de demanar ni un Statement of Comparability ni un Career Path Report. En el Regne Unit hi ha un seguit de professions, l'exercici de les quals està supeditat a tenir un títol concret. Serien aquestes professions que estan incloses a la directiva. Sol·licitar aquest tipus de reconeixement, en aquest cas, és obligatori, a diferència del Career Path Report o el Statement of Comparability, que depèn de la institució acadèmica que ens aculli o de l'empresa. Segons la professió que tingui, m'he de dirigir a l'autoritat reguladora de la meva professió a Anglaterra. Per saber quina és l'autoritat reguladora, m'he de dirigir al punt de contacte de la directiva comunitària a Londres. Hi ha una pàgina web que us ho diu clarament. A part de la pàgina web de l'oficina NARIC i del punt de contacte de la directiva europea a Londres, hi ha una pàgina web que està vinculada al Ministeri d'Empresa i Innovació de Regne Unit, que si introduïu la professió que teniu, us diu quines tasques normalment us demanaran per a aquella professió, quina és la titulació demandada per a aquella professió i quin és el salari mitjà, a part d'altra informació rellevant. Que està molt bé que visiteu aquesta pàgina web perquè us dona informació que us servirà. El reconeixement de titulació via directiva comunitària a Regne Unit heu de tenir en compte que només té efectes laborals, és a dir, només us permet treballar, no us permet continuar estudiant, com pot fer-ho el Statement of Comparability o el Career Path Report. L'autoritat competent de la vostra eh, professió a Regne Unit us demanarà un seguit de documentació. Normalment, el que solen demanar és, com a mínim, la titulació acadèmica que teniu, ja sigui universitària, ja sigui de formació professional o inclús certificats de professionalitat, que, que el SOC és qui, qui els emet. També us demanen experiència laboral i, en determinats casos, demanen també conforme s'està col·legiat al país d'origen o bé, si ets autònom, que estiguis legalment establert. Abans de marxar al Regne Unit, haureu de fer una gestió prèvia aquí a Espanya. Haureu de demanar una acreditació conforme podeu exercir aquesta professió, la vostra professió, aquí a Espanya. Per professions vinculades a títols universitaris, haureu de demanar aquesta acreditació a l'Alta Inspecció d'Educació a Barcelona, que és la representació del Ministeri d'Educació a Barcelona. És un tràmit molt senzill per professions vinculades a titulacions no universitàries, és a dir, a formacions professionals, heu de demanar aquesta acreditació en aquell Departament de la Generalitat que reguli la vostra professió no hi ha un llistat eh, publicat enlloc, ni a internet, ni a cap publicació en paper. Llavors haureu de fer una miqueta de eh, recerca. Us poso un exemple. Per exemple, un auxiliar d'infermeria que se'n vulgui anar a treballar a Regne Unit de, haurà de demanar aquesta acreditació, conforme pot treballar aquí, a Espanya no està inhabilitada, l'haurà de demanar al Departament de Sanitat de la Generalitat de Catalunya. En el marc de la directiva comunitària hi ha un seguit de professions que s'anomenen professions sectorials. Aquestes, entre d'altres, són metge, enfermera, odontòleg, farmacèutic, veterinari, arquitecte... Aquestes professions, els continguts acadèmics, estan harmonitzats a nivell europeu, amb la qual cosa l'autoritat reguladora de les professions en país de destinació no ens demanarà, no ens demanarà tanta documentació per fer-nos la validació del títol. Si voleu més informació, podeu visitar la pàgina web e mobilitat.eu o, si no, si voleu un assessorament especialitzat, ens podeu venir a visitar al Paral·lel 202, que és on estan les oficines centrals del SAER. Esperem que us sigui útil.